Avui ens trobem en el Natació Barcelona i en el Natació Barcelona hi havia el Rafael Escolà, que era el mestre d'aixa del club i era constructor de patins i tenia un negoci que era de lloguer de patins de rem. Llavors hi havia diferents constructors, però ell potser era el més arrelat i potser el de més antiguitat. Llavors el patí de rem s'utilitzaven els socis, navegants i tal per anar-se a banyar amb aigües netes, perquè en aquells temps, estem parlant dels anys 20, i abans les aigües d'aquí a Barcelona estaven molt brutes. Llavors agafaven els patins de rems i anaven mar endins per trobar aigua neta. Com he dit, hi havia molts constructors i cadascú el feia diferent, hi havia diferents mides i llavors el Carlos Pena Cardenal, que era el que va promoure més el patí, va voler dir que volien fer un campionat d'Espanya. Llavors li van dir que sí, que es podria fer campionat d'Espanya, però que primer tots els vaixells havien de ser iguals i que s'havia de reglamentar. Llavors va ser quan per primera vegada en l'any 42, com que tots eren diferents, es va decidir fer una regata, deien amb aigües neutrals, i es va fer a Vilanova i la Geltrú, per veure quin model era el que seria el definitiu, el que escollirien. I llavors, en l'any 42, es va fer aquesta regata i va guanyar amb escreix el model dels germans Munger de Badalona. El patí de vela va néixer aquí a Barcelona, però el model que es va escollir i que va ser claríssimament el millor entre els que competien va ser el dels germans Munger de Badalona, o sigui que les dues ciutats tenen els seus mèrits i ben reconeguts. Llavors, el barco que tenim avui en dia és molt similar a l'original dels germans Munger. Hi ha hagut canvis petits de la maniobra, de la vela, d'algun anclatge, poc més. Sí que és veritat que en un moment donat es va decidir fer el barco més ample, els flotadors més separats, que això li dona més prestacions en vent, però bàsicament és molt similar al disseny original. De fet, tenim barcos de fa 30 anys i 40 de fusta, antics, que ben cuidats, són 100% competitius avui en dia. La fusta és un molt bon material de construcció, això ja ho sabem tots. Té els seus problemes, però els problemes de sostenibilitat, són arbres que s'han tallat, la fusta està viva, és un material que la humitat, la temperatura reacciona i canvia les seves propietats. Si ho fas de fibra, materials compostos, tot això t'ho estalvies, però hi ha uns altres problemes, llavors hi ha problemes de contaminació. A nivell de prestacions et diria que està molt equilibrat el barco de fusta i el barco de fibra. Sí que canvia que la fibra és més resistent als impactes, llavors a les regates que tenim molts abordatges, amb fibra tens una mica més de longevitat. Però fora d'això, a nivell de prestacions, velocitat i això, jo crec que no hi ha cap diferència. El patí és un barco molt curiós, amb unes quantes coses úniques i que està molt ben pensat i molt ben resolt. Que amb el seu vent de disseny, les seves condicions de disseny, navega molt bé. Talla l'aigua, corre, senyeix i és un plaer portar-lo. A veure, com molts sabeu, no té ni orsa ni timó i per tant el control del barco es fa amb la posició del pes del tripulant endavant-enrere en el flotador i amb la vela, amb el control de la vela. Mira, la principal diferència et diria que és el fet de no tenir ni orsa ni timó. Però a més, això és part de la senzillesa d'aquest barco, que tampoc té botavara, la maniobra és molt senzilla. Fins ara han sigut de fusta, de fet encara ho són, la coberta i les travesses són totes de fusta i és un barco de platja.
de platja que et permet entrar i sortir de la sorra sense ajuda i sense problemes. El patí és una embarcació molt simple. Et diré que és com els instruments de música. Quan més simple és l'instrument, més depurada ha de ser la tècnica per fer-lo anar bé, perquè no tens coses que puguis tocar per compensar el que no saps fer. Amb el patí només tens l'escota i la teva posició en el barco, no hi ha res més. Llavors no pots ajustar aires, no pots ajustar res. L'avantatge això és que es triga res per muntar i sortir a navegar i desmuntar-lo, però clar, la dificultat està en que a vegades el barco no fa el que tu voldries i no pots forçar-lo. Llavors la tècnica has d'estar molt suau, molt fi, has de saber escoltar el barco, has de saber anticipar-te sobretot i no lluitar-lo, ser un amic com amb un cavall, m'imagino. El que manes ets tu, però necessites la complicitat del bitxo. Bàsicament el barco es controla amb el teu cos. Com que no tens timó, és el teu cos el que mana. A grans trets seria si et desplaces cap endavant o cap enrere, cap a la proa o cap a la popa, el barco canvia el seu asiento en el mar i això fa que giri cap a una banda o cap a l'altra. Però això és per fer maniobres grans, però amb el navegar, quan vas recte, amb molt pocs moviments del teu cos, carregant el pes en un costat o l'altre, ja el domines el barco, ja el fas anar cap on tu vols. I així és com el teu cos passa a ser part del barco i passa a ser part fonamental del sistema. Al navegar suposo que tota navegació és un cúmul de sensacions, però amb el patí molt més, perquè el que deia, l'estar tan en contacte amb l'aigua i el ser tu que has de dirigir l'embarcació, o sigui, tu formes part totalment de l'embarcació. Llavors és com ets una unitat, no? Només que facis una mica de moviment, el barco et respon, només que amollis una mica, tal, o sigui que són un cúmul de sensacions. Quan veus que ve una onada per darrere ja saps el que passarà, per tant t'has d'anticipar i ja fer el petit moviment perquè el patí no se te'n vagi i fer-lo anar per on tu vulguis. O sigui, jo crec que deu ser de les embarcacions que és més de sensacions. Mira, ara hi ha un clar exemple, que és el Dani Anglada. El Dani Anglada, que tots el tenim amb molta estima, és invident i navega. Com pot navegar? Primer, ell era navegant de tota la vida, és una persona molt bona, molt intel·ligent i té tots els sentits més desenvolupats que li supleixen la seva mancança, però tots són sensacions. Llavors, el Dani és potser el millor exemple del que es pot sentir amb un patí de vela. Em dic Dani Anglada Pic i ara em defineixo com un navegant invident intrèpid. He estat vinculat a la mar tota la meva vida, des dels 6-7 anys on vaig començar a navegar aquí al Masnou, fins que un bon dia vaig decidir que això em volia formar a un altre nivell i buscar una estabilitat diferent a la que ja tenia, que era entrar en el món de la marina mercant. Vaig fer la carrera i vaig començar a navegar ja com a oficial, primer en portacontenidors i després ja amb el transport de gas natural liquat. Fins a l'any 2018, que vaig patir un accident, que va ser l'explosió d'un extintor a la meva cara, amb la qual una de les conseqüències més greus i visibles va ser la pèrdua visual. Per mi, quan jo navego, sento llibertat, la que no tinc al carrer. Soc autònom, em presa de decisió, em sento segur amb el que faig i això em dona confiança. La confiança és un dels elements que perdem les persones quan adquirim
o inclús quan neixes ja amb una discapacitat, no? Per la falta d'inclusió en la societat en les activitats quotidianes. Ja no parlem de navegacions i fer regates. El fet que jo triés el patí com a embarcació per començar-me a iniciar amb la vela inclusiva ja sí que no és una embarcació accessible, deixem-ho així. Però era una embarcació que jo havia navegat ja de jovenet, de molt més jovenet, i havia notat com era una embarcació, o el record que jo tenia d'ella, que parlava. Jo sempre ho he dit, el patí parla, només l'has d'escoltar. La fusta, tant els canvis de rumb, quan et fa un canvi de rumb brusc, t'ho permet notar tant al cul com en la panxa. És una connexió que arribes a crear amb l'embarcació que quan els amants, els grans fusters, ebanistes, sempre han parlat amb aquesta connexió amb la fusta, no? I això és el que ens dona el patí. La tecnologia que hem desenvolupat és una prenda que va sota el neopreno. Són 2 tires de vibració. Són 2 tires que són com si fossin... tenen 12 vibradors, cada una de les tires. Com si fos jo un rellotge. Al final nosaltres ens movem per les hores. Si tu em dius estribor, l'estribor són 180 graus. La imprecisió per jo saber què vol dir anar a estribor. En canvi, si tu em dius a les dues és allà. Qual ja tinc fàcil per posar un rumb. Llavors això em marca on tinc que anar al següent waypoint. Tant em dona un curs overground com puc decidir canviar-ho a un rumb verdader, és a dir, com haig de posar la proa per anar fins al següent waypoint. I la segona cinta de vibració, que també són 12, això, vibradors, va a demanda. És per poder saber d'on ve el vent. Però clar, tot això que necessitem? A dalt del pal, el calipso, i aquí baix hi ha una base que és on va l'antena GPS. Tot això s'ha de processar i se m'ha d'enviar a la meva prenda. Això es fa per radiofreqüència amb l'ORAN, però aquí dintre d'aquesta caixa hi va una bateria i un processador. Llavors ho hem fet molt grossa per poder posar 2 bateries de més de 20.000 mAh per anar assegurats que durant aquestes 16-20 hores màximes que pot durar la volta a l'illa de White, doncs tinguem autonomia suficient per no haver de parar per canviar les bateries. Doncs per orientar-me, primer hem d'entendre que el patí a la bancada 1 no arribem. No arribem. Normalment, quan ens hem d'aixecar, la meva referència per quan vens fins a proa per fer la virada és la burda de popa, no? Que seria arribar fins aquí. Llavors, per un costat, què tenim? Que entre 2 i 3 hem d'entendre que en un principi, quan vaig començar, jo realment a la que feia 3 maniobres o feia 3 accions a bord, perdia completament la noció de si estava a proa, estava a popa, estava al través. Llavors, què vaig fer? Si t'hi fixes, entre la bancada 2 i 3 hi ha 3 línies que no són rugoses. Aquestes 3 m'estan marcant de 2 a 3. Això em serveix ja per saber quina bancada estic. 2. Em serveix, veus que són longitudinals? Perquè en aquest tram de barco sempre vas cap a proa o cap a popa. O sigui, ja m'està marcant la longitudinalitat del barco. El que em servia era per no rastrejar amb el peu i arribar al bordó. Llavors, clar, a vegades se'm relliscava el peu, sinó jo volia veure quin era el límit. Hem d'entendre que al principi una persona invident, fins que no passa moltes hores, no és capaç de tenir clar els moviments i del seu voltant, l'orientació del seu entorn. Les separacions aquestes, què m'han ajudat? Segons la intensitat de vent, a on aquartelar, exceptuant quan hi ha molt poc vent, que hem de venir a aquartelar aquí a popa. Quan tu ja tens més de 15 nusos, només que arribis en aquesta segona ja tens suficient per
deixar anar per fer l'aquartelament, no cal anar més a popa, comptar fins a 3, quan arribes aquí, deixar caure't el cul, passa la vela per sobre, amolles escota, sents el carro com pica a l'altra punta, deixes que s'infli per un segon el barco, que tingui un altre cop l'arranque i tornes a caçar. I així jo he aconseguit interioritzar aquests moviments per fer una virada i quan viro no passar-me a un través o un desquartelat o gairebé arribar al llarg com era al principi. Deixem anar Lexo, deixem anar Cunningham, deixem anar Pato, no mullem, campeu, per ajudar-lo. Ara em pujo amb un altre patí i et juro que és com si pugessis amb un altre tipus de barca. Ja m'està demanant passar. Vinga! Ja estirem un palet a prop perquè no es torni a rebutjar la història. El problema que teníem quan no portava la tapa era Vale. Arribes a aquesta bancada, no? Tocaries a l'estall a la borda de popa, no? Diries, vale, m'aixeco aquí. Llavors jo tenia que buscar quin era el límit de la bancada 2. Si t'hi fixes, la bancada 2 acostumen a ser estretes. Llavors, què passava? Primer tenia que passar temps rastrejant i havia d'intentar fer el pas a l'altra banda. Com veus, ara em falta l'escota i em falta la vela per tenir referències. Però com veus, això no és algo senzill i ara mateix ja m'està costant. Què aconsegueixo amb aquesta etapa? Que jo quan arribo aquí a proa, quan tinc que fer el canvi de borda, mira lo fàcil que és, no em tinc que preocupar de res. El problema que tenia era que queia per aquest forat. Si caus, no hi ha problema, però el fet de no veure-hi, quan caus, és com una desesperació i el problema que tenia era els cops a l'esquena contra les bancades. Pots pensar que ara he aconseguit el meu objectiu, però és que no era un objectiu, era el que em va tornar a la vida. Ara estem entrenant durant uns quants dies i estem anant per la nostra caravana. Vam sortir a Barcelona fa 2 dies i avui seguim cap amunt. Bueno, portem bastant de material, de menjar, d'equipament i estem provant com ho lliguem al barco, com funciona tot, si entra aigua o no, també nosaltres. Calculàvem fer 25-30 milles al dia i el primer dia vam sortir molt de vent, el vam fer molt bordos. Hem fet les milles però no hem avançat el que esperàvem, però bueno, Déu-n'hi-do, de Barcelona fins a la Costa Brava, fins a pràcticament Tossa, està molt bé. El projecte consisteix en creuar la Patagònia de nord a sud, la Patagònia xilena, i sortirem des de Puerto Montt i acabarem fins a Puerto Williams, que és la punta més al sud de Sud-amèrica. Són aproximadament unes 1.500 milles, uns 2.200 quilòmetres, i tenim previst fer-ho en uns 2 mesos i mig, 3 mesos. Navegarem pels canals, pels fiordos, pels glaceres, i ho farem de manera autònoma. Hem escollit el patí a vela per fer aquest tipus de travesses perquè és un barco extraordinàriament senzill i pur, sense complicacions, sense orsa, sense timó, i un barco ràpid, fàcil d'aparellar, barato i que pots arribar a tot arreu amb ell. A ti t'ensenya la senzillesa de la navegació, no? De que només amb una escota i una vela ja tires, no? I que llisques, no? També el patí, la diferència amb un monocasc o amb altres barcos és que el patí
llisca sobre Estàs també l'aigua. com més en contacte amb l'aigua, perquè Sí. estàs com més a prop, no? I això també es nota. Preveiem que la navegació serà tranquil·la i complexa. Tranquil·la perquè és un lloc fantàstic de natura, amb el qual no trobarem més barcos, no trobarem a ningú per allà, només vida, natura i vida salvatge. I complexa pel fet de l'aïllament, principalment, estarem aïllats de tot. Hem de ser autònoms, autosuficients, reparacions, menjar, tot el que podem necessitar hem de portar amb nosaltres. I la complexitat també és la meteo, no? És un lloc extrem del planeta. Bueno, esperem condicions dures. Allà és l'estiu, austral, primavera, estiu, però clar, és la Patagònia. Baixarem fins a l'altitud 50, estarem per la 50 de l'altitud sud. Llavors esperem, l'aigua està molt freda, l'aigua està a 8 graus, hi ha totes les muntanyes nevades, hi ha les borrasques que piquen contra les muntanyes, llavors esperem condicions de pluja, de vent fort i de fred. El gran problema que podem tenir en aquesta aventura és el fred. És aventura, és vida. A mi jo faig això perquè em fa sentir viu, em reconnecta amb mi mateix. Bueno, el patí ja forma part de la meva vida, perquè em sembla que porto més hores a sobre d'un patí que a sobre d'altres coses. Però bueno, hi ha una passió, perquè vam començar amb el meu germà l'any 72, vam tenir el primer patí de segona mà i des de llavors no he deixat de navegar. O sigui, els primers anys jugàvem amb el patí i vam ser autodidactes, o sigui que no vam fer cursos, llavors era difícil que hi haguessin cursos de patí i tal. Sempre teníem un amic que en sabia molt per nosaltres i que ens donava algun consell, però ara que està tot molt reglat i que hi ha classes i tal, per sort, doncs això no era així. Llavors, bueno, apreníem jugant amb el barco i fent-hi moltes hores a sobre. Bueno, jo quan vaig començar el patí era l'única. Hi havia hagut abans alguna dona que havia fet alguna regata, una dona que havia fet alguna regata, però no, jo vaig ser durant molts anys l'única dona. I ja dic, jo per mi sempre m'he considerat igual. Al principi, clar, quan, per exemple, aquí a la Natació Barcelona hi havia els patrons que eren potser els millors i te'ls trobaves en les competicions i, esclar, et miraven una miqueta de reüll, no? I et deien la nena, i, esclar, el dia que els guanyes, la nena ja no fa tanta gràcia, saps? Però, bueno, ara això, per sort, tot va evolucionant. Sempre dic el mateix. Jo sempre he competit amb igualtat de condicions i creient-me una igual. O sigui que el que no s'ho cregui, no sé, però jo mai he tingut cap problema. Sí que tens sensació de vegades, però això va amb el caràcter de les persones i això és ja no amb el patí, potser és amb la vida del dia a dia, no? Que hi ha alguns companys que potser no reben tan bé el que una dona els guanya i tal, però la veritat, ara hi ha altres noies, hi ha la Nina Esteve, que ha apuntat moltes formes i continua, ha fet molt per promoure
el que hi hagi més dones, perquè ja ara està en el Patibel a Barcelona, i han fet un grup important, hi ha la Clàudia Sampola, que també ha apuntat formes, l'Anna Bordes, o sigui, ara la veritat és que hi ha més noies i sempre és bo per la classe.